Meeting és la no, és el nom de la primera proposta de la nova temporada del Centre Cultural. És difícil determinar si es tracta d'una obra de ficció o d'una campanya del partit Entesa per Catalunya. El mag va fer un gest i va desaparèixer la fam. El mag va fer un gest i va desaparèixer la injustícia. El mag va fer un gest i va desaparèixer la guerra. Amb aquesta frase de Woody Allen començava Sant Ibáñez el seu discurs de presentació del partit, juntament amb el seu company del cor de la ciutat, Àlex Casanova. Quan un dels actors demana al director de la sèrie una disminució del seu sou fins als 900 euros, és quan se n'adona de les deficiències del sistema actual. Per resoldre aquest problema, neix Entesa per Catalunya. Uns primers 10 minuts que la gent no saben ben bé si venen realment a veure una obra de teatre o realment els hi estem encolomant un míting polític d'un partit polític nou. I això està bé, perquè després quan hi ha l'equívoc i a partir d'allà ja es desenvolupa tot, els tens a favor. I jo crec que participen voluntàriament. Els apretem una mica, però el just, i si no volen participar no passa res. Tampoc. No, però la participació... I han estat molt bona, bé, i han reaccionat molt bé a tot. Entesa per Catalunya entra en força i carregat de noves propostes, però per arribar a l'èxit polític s'ha de tenir en compte moltes coses, com per exemple l'eslògan, el discurs original i entenedor, el programa o la imatge del candidat. En totes aquestes decisions, el públic ha tingut molt a veure. Fins i tot el candidat d'Entesa per Catalunya s'ha sotmès a la màquina de la veritat, per la qual cap polític no s'hi ha atrevit a passar fins ara. Per art de màgia, Sant Ibáñez desapareix de l'escenari per arribar a un món on tots els seus somnis, políticament parlant, són possibles. Enmig del míting de presentació, els bastoners de Cardedeu van aparèixer equivocadament a l'escenari, però després van fer la seva demostració presentats pels dos candidats. Com els candidats han dit, esperem que una Entesa per Catalunya sigui possible en el món real.